Áurea Rodríguez, candidata per Tarragona del Partit Nacionalista de Catalunya, s'ha presentat en societat a través de Twitch, una plataforma de vídeo en directe centrada en els videojocs per internet. Soc una mamà de dos nens de Torredembarra que són uns cracs al Minecraft i sempre em diuen que sóc una noob. Per a qui no ho sàpiga, noob en anglès significa novell, un terme apropiat des de fa anys pel jovent per designar a la gent no entesa en el món d'internet i dels videojocs, un terme que la mateixa candidata extrapola a la seva situació. És la meva primera experiència en política, és la meva primera experiència amb el Twitch i és la meva primera experiència amb el Minecraft, així que no ens passi res. I precisament a través de paral·lelismes amb el Minecraft, la candidata exposa les seues idees per al futur del Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i de tot Catalunya. Hi ha dos modes, el mode survival, que és el que te van atacar i et maten els marcianos, i aquest mode, que és el de construcció, que és per crear un nou món. Aquest nou món que crearem i comprendrem és la nova Catalunya, que esperem que puguem dir endavant. A més, els vídeos en directe de Twitch disposen d'un chat, amb el que Áurea Rodríguez anava rebent suggeriments i unes quantes peticions curioses, com una a la que així responia en relació amb Marta Pascal, candidata per la demarcació de Barcelona. Si voleu veure la Marta Pascal jugant a l'Among Us, li comentaré, evidentment. Seria interessant veure els quatre caps de llista de les eleccions del Parlament, que pel que sembla avui seran el 30 de maig, segons diuen, jugant a l'Among Us. Per què no? Doncs estarem pendents si esta cita a l'Among Us, un joc molt popular els darrers mesos, s'acaba complint.